Al voltant de 300 mestres i professors de les escoles de primària i secundària de Santa Coloma de Gramenet s'han manifestat aquest migdia per denunciar la situació de col·lapse que viuen als seus centres. Suposen l'augment de les ràtios a 27 alumnes per aula i reclamen que els nens nouvinguts es reparteixin per totes les escoles del municipi. Gairebé 3 setmanes després de l'inici del curs, encara hi ha 20 alumnes que no tenen assignat cap centre, però a més el departament ha admès que ha de començar a buscar escola per als 55 nens que han arribat aquesta última setmana a Santa Coloma de Gramenet. Si no, tornarem. Solucions pertinents. Entenem que l'Ajuntament ha de definir i proposar solucions i esperem una resposta ràpida. En cas contrari, hi tornarem.